Somos Dron és una cooperativa conformada per dones que ens dediquem al servei i a la formació amb drons. El que fem justament ens especialitzem en tema de tecnologies avançades i tema de projectes de desenvolupament sostenible. El que fem és serveis audiovisuals, serveis agrícoles, inspeccions tècniques, fem també topografies, tot el que se't pugui imaginar, nosaltres ho fem aplicant el dron. Nosaltres estem sobretot presents aquí a Catalunya, de fet també treballem per tota la península, tenim instructors a Balears, a Galícia, a València i nosaltres aquí a Catalunya, però també ens especialitzem en la cooperació internacional. A cooperació internacional hem creat una cooperativa de dones que es diuen Aviadores del Futuro a Bolívia i ara estem creant la primera escola de formació de drons a Mozambique. Aquest matí nosaltres estem fent avaluacions del títol oficial dels pilots i a més ho hem juntat amb els alumnes a l'Institut Públic de Seguretat i Mobilitat de Barcelona. Arrel d'un rescat en el qual el rescatador, el socorrista, va veure la persona que demanava ajuda, va sortir a nedar i quan va arribar al lloc hi havia 2 persones en lloc d'una, amb el problema que això li representava. Llavors de seguida vam pensar, en aquest cas si haguéssim tingut el dron des de l'aire s'hagués vist i s'hagués pogut dimensionar el rescate al momento. Hoy era el primer día de la práctica de vuelo, ya de toda la teoría que hemos tenido durante el curso. Era más como entender cuáles son los comandos, cómo agarrar la consola, entender los movimientos y hacer algunas maniobras con ellos. Hemos pasado de compañero en compañero para ir haciendo como la práctica. I ara l'experiència se'n va directament a ja no formar només policies, sinó persones d'altres àrees. Estem formant gent del Departament de Medi Ambient, gent del Departament d'Informàtica, penseu que tenim moltes infraestructures amb alçada, potser per mirar l'estat ja no cal pujar-s'hi i córrer el risc, sinó aixecar un dron i filmar-lo i veure com està.